Continuem a la punta del diamant i obrim ara l'espai de cultura i espectacles. Obrim l'espai cultural que fem en col·laboració amb la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Tortosa i avui el volem centrar en l'espectacle teatral que està programat per al proper dissabte 15 de febrer al Teatre Auditori Felip Pedrell de Tortosa. Es tracta de l'obra Barcelona, del dramaturg Pere Riera i protagonitzada per l'Emma Vilarassau i la Míriam Iscla, entre molts altres actors i actrius que estaran dalt de l'escenari. En volem parlar i tenim el plaer de saludar avui a una de les actrius protagonistes d'aquesta obra Barcelona, la Míriam Iscla. Míriam, molt bon dia i moltíssimes gràcies per atendre la trucada de Ràdio Tortosa. Hola, bon dia, què tal? Encantada de parlar amb vosaltres. Míriam, situa els nostres oients i explica una mica què és Barcelona. Mira, Barcelona és una obra que parla dels bombardejos que va haver-hi sobre la ciutat de Barcelona, en concret el 17 i 18 de març del 38. Ja quasi bé amb les acaballes de la guerra ja traien les orelles, i és una família burgesa que viu en una casa de l'Eixample de Barcelona i bé, són 8 personatges. Explicar-te-la és una obra que és llarga, és molt maca, és plena de vida, tot i ser un marc tan cruel i tan devastador com és una guerra, però és una història de gent, d'humans, de persones que estan a dintre d'una casa. Hi ha la mare, que sóc jo, que té 2 fills, i que cada un dels personatges lluita com per enfrontar-se a aquesta guerra d'una manera diferent, no? La mare, per exemple, doncs no vol que la guerra entri a casa, està amb els seus fills, no els deixa sortir. El fill petit fa 18 anys i se'n vol anar a la guerra. La filla petita és un personatge meravellós, ple de música, té ganes de fugir de la guerra cantant i ballant. L'avi és una persona que hi ha els avis de tots colors i que no es plantejava tornar a veure aquesta guerra pels seus nets. I en tot això hi ha el personatge de l'Emma Vilarassau, que és una amiga íntima meva de la infància. Jo soc vídua, els anarquistes van matar el meu home al començament de la guerra, i aquesta amiga meva, que érem com ànimes bessones, l'any 34 va marxar. Llavors apareix després de 4 anys de no haver tingut notícies d'ella i clar, hi ha moltes coses entre aquestes dues dones que estan enquistades i són dues postures molt diferents davant d'aquesta situació bèl·lica, no? L'Helena, que és la Emma, va marxar, va decidir marxar perquè estar aquí per ella era ni poder-se realitzar professionalment. Ella és actriu, ni evidentment va tenir com un trencament amb tota la ideologia i veure que això s'anava tot en orris, no? I jo, que sóc un personatge que es va quedar aquí, que ha seguit lluitant i que va començar lluitant per una república i un país, i ara acaba lluitant pels de casa seva, no? I són aquests dos personatges centrals, diguem, de l'obra, aquestes dues dones que viuen el moment de forma diferent i que es retroben després de molts anys. Encara, clar, es volen tirar moltes coses encara, i potser no és el moment adequat, no?, també, perquè hi ha tantes pressions externes que... Però, bueno, inevitablement hi ha l'escena esperada en què elles dues es poden tirar tot el que els hi ha passat a la cara i veus lo molt que s'estimen i el molt que han patit separades i aquesta mena de coses que es volen tirar encara, però els hi dol tirar-se-les encara, perquè totes dues, malgrat haver pres opcions molt diferents, entenen l'opció de l'altra i la respecten. El que passa que, potser no la saben viure, una no sap viure la de l'altra i a l'inversa tampoc, no? Aquesta seria la història central, elles dues, aquest retrobament, perquè l'obra passa en un dia només. És un dia, és una jornada... És una jornada maratoniana d'aquesta família, perquè a més els bombardejos a Barcelona durant aquests 3 dies eren cada hora i mitja, vull dir, durant aquest dia vius aquesta situació tan tensa per un cantó i després que la gent de la casa intenta sobreviure, sigui cantant, sigui ballant, sigui rient, sigui intentant celebrar l'aniversari del fill,
per una banda el voldria celebrar, per l'altra pensa si es fa major d'edat marxarà cap a la guerra. Hi ha tantes... Tots aquests contrastos, no? I aquestes contradiccions, no? De la vida humana i de que tots... Bueno, això ens passa, no? Els éssers humans volem una cosa i alhora patim per tenir-la o si la tenim pensem que ens hem equivocat d'haver-la aconseguit. En fi, és una obra preciosa, els personatges són meravellosos. Són 8 personatges a escena, jo t'he explicat la família, però també clar, és una família burgesa, però també tenen la dona que treballa a casa, que és la visió obrera de tot això, no? Hi ha un pintor que és el que fa els cartells de l'època dels republicans, no? Fent que la gent s'alineés a la guerra, que és un idealista, que encara pensa doncs, que amb cartells i amb la voluntat es podria guanyar una guerra, no? I després hi ha un personatge que es diu Ramon, que és el promès de la meva filla, que és una persona totalment aniquilada per la por constantment, perquè el seu germà és un dels víctimes superdirecte de la guerra, no? I llavors, bueno, tot això, no? Tu barreges aquests 8 personatges a dalt d'un escenari i, evidentment, hi ha la vida sencera, no? Hi ha moltes opcions, no és que faci una apologia política, ni molt menys, perquè hi ha tal ventall d'ideologies en aquests 8 personatges que l'únic que fa el Pere Riera és exposar la misèria que produeix i el terror i la desesperança que produeix una guerra, no? En un moment, precisament, en què s'està commemorant el 75è aniversari del final de la Guerra Civil Espanyola, i aquí Tortosa, per exemple, que també va ser una ciutat bombardejada i que ara també s'ha rememorat amb tota una sèrie d'actes. Tot això, sí que vau fer molts actes. Dic que és un bon moment per veure aquesta obra a Barcelona, que tot i que està centrada en la capital del país, però que potser molta gent es podrà fer una mica la idea de com es vivia la vida quotidiana d'una família, amb tots els problemes, amb totes les coses que passen en el si d'una casa, no? I doncs, la veritat és amb el rerefons de la guerra. No, dic amb el rerefons de la guerra, no? Aquest dramatisme. Sí, vull dir que és Barcelona, podria ser Tortosa, podria ser Londres, podria ser Moscou, saps què vull dir? Realment ha vingut gent, imagina't, va venir una gent russa i ens va dir, és que l'he entès perfectament, o sigui, m'és igual que es digui Barcelona. Diguéssim posat això a Londres, perquè no es parla no necessàriament d'una ciutat, sinó d'una gent que sofreix, que pateix aquesta guerra, no? Tot i això t'he de dir que hi ha molt sentit de l'humor, hi ha moltes cançons, hi ha balls, vull dir que és una cosa com dintre d'aquesta bestialitat, una guspira de vida, no? Que és el que el Pere volia també, no? De dir, dintre d'això la gent vol sobreviure malgrat tot aquest envoltori, no? I llavors, bueno, vull dir que la gent riu a la funció, la gent aplaudeix els balls perquè són balls que neixen d'una necessitat, no? Jo penso que la gent que li passa és que s'identifica tant, que entén i empatitza molt amb els personatges que estan a escena, no? Perquè es veuen reflectits, si no et veus amb un, et veus amb l'altre o amb la barreja de 3, no? Comparteixes escenari amb l'Emma Vilarassau i tota una sèrie d'actors i actrius també de primer nivell, a l'escenari veurem moltes cares conegudes i d'actors i actrius de renom del panorama català, Sí, perquè la gent sàpiga que... Pepa López, Pep Planes, Anna Moliner, Carlos Cuevas, vull dir, el Joan Negrier... És una passada. Un muntatge important, tenint en compte els moments en què estem passant a nivell general, però que la cultura viu especialment difícils, Sí, mira, és un muntatge que es va fer al Nacional, va omplir la sala gran del Nacional, després se la va quedar, diguéssim, l'explotació en focus, vam estar al Teatre Goya també omplint Goya a punta pala, i a mi em fa moltíssima il·lusió i agraeixo moltíssim l'esforç que fan els ajuntaments perquè aquesta obra giri, perquè penso que és una obra que és molt maca, que la veiem tots, és una obra que fa reflexionar realment de fins a quin extrem es pot estivar la corda. Penso que el teatre s'ha de moure, el teatre és de tots, el teatre és cultura, és molt difícil que la gent surti de casa seva a la nit, se'n vagi a veure una funció que dura 3 hores i després a sobre estigui encantat i es posi dempeus. Llavors aquest esforç que fa el ciutadà se li ha de tornar anant de gira, saps? Vull dir, penso que
aquest esforç que es fa i que no és fàcil per ningú, no?, fer les gires i menys de muntatges de 8 personatges i amb ja veureu que l'escenografia tampoc és... Sí, també és important. No són 2 cadires i una taula, no? Sí, per això dic que és un muntatge d'aquells que veiem fa anys i que ara ja no se solen veure tant, no? Es veuen més obres que tenen tot el mèrit del món, però vull dir, coses més reduïdes a nivell d'actors i actrius, a nivell d'escenografia, que té també d'alt nivell, una cosa no treu l'altra, però... Jo estic fent 2 gires i una d'elles vaig a un banc d'un parc i l'altra vaig a Barcelona, m'entens? Vull dir, i no té res a veure. Clar. Però són 2 muntatges que per mi valen molt la pena veure i que estic encantada que per una banda també l'equip artístic fa l'esforç de rebaixar-se tots els sous del món per poder fer aquesta gira. Es fa la gira amb l'esforç dels ajuntaments i s'agraeix moltíssim que la gent respongui i que vagin al teatre, no? També vull dir que hi ha un esforç, penso, per part de tothom per reivindicar que aquesta cultura és de tots, no? Dels que la fem i dels que la gaudiu, no? I que és necessària i que nosaltres farem el que sigui perquè això es vegi, vull dir, i tot i que sé que és un esforç econòmic per moltíssims ajuntaments i teatres de Catalunya, però, bueno, jo agraeixo moltíssim i a la gent que després surt de casa seva, compra l'entrada, s'asseu allà, saps? Vull dir, hi ha un esforç col·lectiu per part dels de dalt i dels de baix que em sembla que és la millor manera de reivindicar que no pensem deixar la cultura de banda. No? Una oportunitat única de tenir doncs, aquests grans muntatges que s'estrenen a Barcelona i que després doncs, giren per Catalunya i poder-los veure tots, tenir aquesta oportunitat. Recordem el dia 15 de febrer, dissabte de la setmana que ve al Teatre Auditori. Molt recomanable aquesta obra Barcelona. Míriam, molta gent segurament et relaciona amb personatges potser no tan dramàtics, no? Més de comèdia. T'hem vist en sèries de televisió, amb espectacles amb l'Ester de teatre. D'uns anys cap aquí, per això t'has desvinculat una mica i ja doncs actues amb muntatges amb aquests personatges més dramàtics. Tu et sents còmode igual amb papers humorístics perquè tu tens un punt de comèdia boníssim. Llavors, tu en què et sents més còmode? T'agrada tot? Mira, jo vaig tenir la sort d'estar 17 anys en Teatre i fa 6 anys que vaig sortir de la companyia i he tingut la sort de poder fer moltíssimes coses en aquests 5-6 anys que porto fora i molt diferents, no? Que era realment la que jo necessitava fer, no? T'he de dir que la comèdia és dificilíssima. O sigui, això que sembla tan fàcil, no? No ho és gens, i tant. És d'una matemàtica brutal, no? I ara, justament et deia, estic fent 2 muntatges. Un és una comèdia d'1 hora, que és aquesta que et dic del banc, i que és trepidant, i és una bogeria, i és no parar, i és energètica, i és divertidíssima, i l'altra és Barcelona, no? Jo no et puc dir amb quina em quedo. A veure, són 2 mons tan diferents, no? La comèdia i el drama. I complementaris, no? Són el yin i el yang, necessitem les dues coses, segurament. Totalment, i a mi et dic que tinc un respecte enorme i gegantí per la comèdia, perquè n'he fet molta i sé que costa molt, i tinc un plaer brutal amb el que és el drama, perquè jo sé que jo quan estudiava art dramàtic feia moltes coses de drama a l'Institut del Teatre, no? I em donaven personatges dramàtics i de caràcters, i va ser sortir a la professionalitat i només fer comèdia, no? I t'he de dir que tenia com ganes de retrobar-me jo també amb els personatges més dramàtics, més irònics, més de caràcter, no? Més, que tenen un altre pes a l'escenari, que no són només la comèdia, no? I clar, per un cantó, tinc un respecte brutal amb la comèdia i un enamorament actual amb el drama, no? Que estic molt contenta de poder tocar les 2 tecles alhora. Doncs, Míriam, no sé, ara quan acabis el banc i quan acabis Barcelona, quins projectes tens en cartera, si és que es poden explicar? Bueno, espero que es faci. Tinc un altre projecte que es farà al Teatre Goya ara al maig, i bueno, jo sempre estic buscant-me idees i tinc un altre projecte que tant de bo vegi la llum després a finals d'any, no? Però bueno, la veritat he de dir que és un moment tan difícil que has de... Jo sóc del parer que s'ha de combinar les feines que t'ofereixen i sempre tenir com
no? Una petita producció com aquesta que estic fent de Red Pontiac, aquesta que et dic que anem amb un banc per amunt i avall, petites produccions que saps que es poden fer en pocs mitjans perquè realment és l'única manera que tenim de reivindicar de sortir dalt de l'escenari, no? Llavors és cosetes que tu tens ganes de fer per un cantó que creus possibles que s'arriben a fer i d'altres, doncs, intentar-ho combinar amb projectes que et venen molt de gust i que t'ofereixen des de fora, no? Doncs a veure si també tenim oportunitat de veure aquesta altra producció en què la Míriam Iscla és protagonista aquí a Tortosa, però i tant, doncs des d'aquí ho reclamarem a la Regidoria de Cultura per la pròxima per als pròxims mesos. En tot cas, a la Míriam Iscla la podrem veure a l'Obra Barcelona, recordem, el dia 15 de febrer aquí al Teatre Auditori Felip Pedrell, que segur que ens ho passarem. És una obra meravellosa. Jo penso que i pel que diu la gent, no? Vull dir, ja no és només pels que la fem, que tenim un enamorament des de fa gairebé ja un any amb aquesta funció, tenim un enamorament molt gran, però no ho diem només nosaltres, sinó la gent que ve, no? Que és una obra d'aquelles que te l'endús a casa i que t'agrada i que se't queda com un coixí maco d'història, perquè a més explica la nostra història, no? I a part d'això, doncs, és una dramatúrgicament està molt ben escrita i és molt bonica. Doncs recomanable totalment. La Barcelona de Míriam Iscla, l'Emma Vilarassau i molts altres actors i actrius damunt de l'escenari, fins a 8 personatges més. Gràcies, Míriam, un plaer compartir amb tu aquesta estona. Que vagi molt bé i una abraçada i ens veiem dissabte, si tot va bé. Això mateix, que vagi molt bé en els futurs projectes també. Bon dia. Gràcies. Adéu.